Bon dia als meus posadores. Avui des del Mollanès, al restaurant Lau, de l'amic Pere. Us sona del foraster? És el Tomahawk? Pere, què estàs fent aquí? Molt correcte. Un tomahawk de Wagyu, perquè ara el Wagyu és la vaqueta que està de moda, Sí? i és el que hem de provar. És de Wagyu Empordà, un amic nostre, l'Aleix, de Parlavà. Realment és molt filetejat, té molta part de greix infiltrat a dins de la carn. És una vaca que és especial i única per mi, i realment és normal. I l'altre és un xuletón d'una sidera gallega feta al Pla Anyella, que és un albrac de les nostres engegades, que realment està molt bé, i que de tant en tant, quan estic de sort i trobo una vaca correcta, llavors la repleguem i fem el que hi ha. Família, Òscar Grau. Pere, és un plaer vindre cada taula. Igualment de teniu aquí, és un dels puestos divertits i sants dels que hi ha. Arnau, que grave. Molt bé. Família, salut! Salut,